Segon premi de les falles de secció especial de les falles d'Alzira 2015. El segon premi és per a la falla Plaça Major. També arreplega el segon premi de llibrer de format menut. Primer premi de la secció especial de les falles d'Alzira 2015 i, per tant, millor falla d'Alzira de l'any 2015 és per a la falla El Mercat. També replega el premi de la crítica local de la seva secció, el premi d'Ingeni i Gràcia patrocinat per Eroski i el del millor ninot de la seva secció i el primer premi de llibrer de format menut. Despertant els nostres cors, València ardent, per la senda fines flors, Diu al carrer marxitant, replegant els trastos mal a pal, i manté la tradició. El tio Pep i van juntant lo que els veïns es van donant per a cuidar el porxo. Historieta velleta per la falla de Sant Josep i en una estella del mundo se d'un compàs de la cançó.